sabem que qui té el poder avui està molt ben organitzat i fa molt de temps que té el poder i està molt acostumat a tenir-lo i a tenir-lo amb impunitat. I, evidentment, quan han vist que ens estem organitzant des de la ciutadania, està clar que no ens ho posaran fàcil. Ens diran idealistes, ens diran que són bona gent, que som simpàtics, que som activistes, ens diran antisistema, ens diran alternatius i ens intentaran encara més ridiculitzar, silenciar, criminalitzar i ens tracten d'intrusos en el que diuen que és una democràcia, quan hauria de ser la millor de les notícies que la ciutadania s'autoorganitzi per decidir què és el que vol i com ho vol fer. Això és democràcia i tot el més són paraules. No som intrusos, som protagonistes i volem ser protagonistes d'aquesta ciutat i de la revolució democràtica que està en curs. En qualsevol cas, ens diuen qui sou vosaltres, no? Clar, no cometem l'arrogància de dir que som tothom, però som la gent que està a peu de carrer, som la gent normal, som la gent senzilla, que parlem amb els nostres veïns cada dia, que a diferència dels polítics professionals agafem el transport públic cada dia, que tenim feines precàries cada dia i que veiem el que hi ha cada dia. I per tant, segurament tenim un pols ciutadà i de la realitat bastant més acurat que molts polítics professionals. I qui som? En primer lloc, deixeu-me dir que som dones. Som moltes dones que estem... Som moltes dones que estem infrarrepresentades en els espais de decisió, en els espais de poder polític i estem sobrerepresentades en la cura invisible que fa possible la vida de tothom, dels rics i dels pobres. Som les veïnes. Les veïnes i els veïns som els barris que han protagonitzat les millors conquestes d'aquesta ciutat, que no s'haguessin produït sense les lluites veïnals de les darreres dècades, i som també els veïns i les veïnes que avui ens estem organitzant per fer front als desastres que s'estan creant des de les institucions en connivència amb els poders fàctics econòmics. Som també la gent treballadora, la gent que ha de treballar per arribar a final de mes, perquè si no, no arriba a final de mes perquè no vivim de renta. I som també la gent aturada, però que encara que no tinguem feina, tenim totes les capacitats del món i tot el dret a participar i a ser protagonistes de la revolució democràtica. I tenim dret a tenir una renda garantida perquè tothom té dret a una existència digna. Som també la gent que avui està defensant l'economia del futur, la gent que té i que defensa el petit comerç, el comerç tradicional, l'economia social i solidària, les cooperatives, que estan intentant teixir una economia sostenible davant de l'economia especulativa, depredadora, saquejadora de les multinacionals que venen a Barcelona, s'emporten tots els beneficis i se'ls enduen a paradisos fiscals. Som també la comunitat educativa, els professionals de la salut, que en un moment de retallades absolutament insuportables, que estan ficant en perill els drets i els serveis bàsics, aquests professionals en els nostres hospitals, a les nostres escoles bressol, a les nostres escoles i universitats, molt per sobre de les seves obligacions contractuals, estan deixant-se la pell per garantir els drets de tots i de totes. Gràcies. Som les persones migrants. Les persones migrants, aquí no se'ls reconeixen drets i aquí cap persona pot ser il·legal. I guanyarem Barcelona perquè volem tancar el centre d'internament. Un forat de la vergonya, un forat que nega els drets humans i no pararem fins tancar el centre d'internament. I farem tot el que calgui perquè totes les persones migrants siguin ciutadans de primera i no només tinguin els drets socials garantits, sinó que tinguin garantida la participació política a tots els nivells. Som també els treballadors i treballadores municipals. Moltíssims treballadors i treballadores municipals ens han contactat a Guanyem Barcelona perquè estan farts de veure com els partits polítics han estat utilitzant la institució i perquè volen ficar tot el seu coneixement, tota la seva experiència al servei d'aquesta ciutat i dels seus veïns i de les seves veïnes. Som
moltes famílies i nuclis de convivència molt diversos. Ja no hi ha una única família. Això ja no va de mames i papes amb els fills. Aquí hi ha moltes famílies, moltes unitats de convivència, diversitat sexual, pluralitats sexuals i d'afectes, que en són una riquesa de la ciutat i que totes elles han de tenir tots els drets i tot el reconeixement garantit també. Són també, en primer terme, els nens i nenes d'aquesta ciutat. Els nens i nenes es mereixen poder gaudir d'aquesta ciutat, que es garanteixin els seus drets, però es mereixen també ser contemplats com a subjectes de dret, com a protagonistes. Moltes vegades molts nens i nenes tenen molt més sentit comú que molts adults que s'han deformat amb el creixement. Així que no només cal cuidar els nostres nens i garantir els seus drets, sinó que cal escoltar-los i cal deixar-los parlar. Som la gent gran, els nostres avis, àvies, pensionistes, que no només ens toca guanyar per garantir que tothom, absolutament tothom, tingui una bellesa digna, on es garanteixin totes les atencions que siguin necessàries. No només per això, sinó perquè també la gent gran té molt a dir i no se l'està escoltant. S'estan fent polítiques de gent gran en nom de la gent gran sense comptar amb la gent gran. I la gent gran no només té molt a dir de quines polítiques necessita. Necessitem nosaltres a la gent gran. Ja n'hi ha prou de tractar la gent gran com una molèstia. La gent gran són un pou d'experiència, de memòria històrica que necessitem per millorar el nostre present i el nostre futur. Així que necessitem a la nostra gent gran, hem de cuidar a la nostra gent gran. Vaig acabant. És que som molta gent. Com podeu veure, som moltíssima gent. Som també la nostra gent jove. La nostra gent jove, a qui se li ha demanat moltíssim esforç, se li ha demanat que es preparés, que faci estudis de tota mena, màsters, però després no se li dona cap oportunitat d'aportar tot el seu coneixement, la seva força, la seva energia, les seves idees, i l'estem expulsant de la nostra ciutat. Volem que la nostra gent jove es quedi aquí i pugui donar el millor de si mateixa pel bé comú. No oblidem mai qui som i per què estem aquí. No oblidem mai i no deixem de ser qui som. Gràcies. Moltíssimes gràcies, de veritat. Guanyarem Barcelona perquè som majoria i hem decidit que guanyarem Barcelona. No deixarem d'organitzar-nos i no ens aturarem fins a aconseguir-ho. Moltes gràcies.